Bona tarda a totes, benvingudes i benvinguts al cicle de xerrades de l'estiu a l'Òmnia. Esperem que les ponències us agradin i siguin del vostre interès. I a continuació cedeixo la paraula al Marc Vinyes, subdirector general de la Cooperació Social i Voluntariat. Endavant, Marc. Bona tarda a totes. Estem molt contents de fer realitat una de les aspiracions que teníem de posar formació a la xarxa Òmnia, i avui crec que és un dia en què des de la Direcció General estem posant contents. La idea és que l'estiu a l'Òmnia, aquesta activitat que així l'hem batejada, arribi per quedar-se. Realment volem que cada estiu puguem anar parant, aturant-nos per fer unes càpsules formatives per aturar-nos i poder tenir aquests elements de capacitació. Realment, ha de formar part d'una aspiració que teníem des de fa temps, és tenir un pla de formació estable pels dinamitzadors i dinamitzadores i per les entitats gestores. Era algú que buscàvem, que va sortir de forma molt, molt clara en el procés participatiu que vam fer l'any passat i que avui posem, d'alguna forma, la primera pedra d'aquest pla de formació on l'Estiu a l'Òmnia forma part de l'entrada d'aquesta formació. Per tant, estem contents, esperem que sigui útil i que en gaudiu. La veritat és que hem batejat aquesta primera edició tal com l'heu vist, amb com està la societat post-Covid, post-confinament, perquè creiem que era molt oportú aturar-nos i reflexionar sobre com ens hem hagut de reinventar, de canviar, d'adaptar a la situació i com realment començarem o seguirem caminant a partir d'ara. Tota la xarxa pública de serveis s'ha hagut d'adaptar, també, evidentment, la vida privada de tots nosaltres, però des dels dispositius públics tots s'han hagut d'adaptar i l'Òmnia no ha estat una excepció, ans al contrari, hem hagut d'adaptar-nos. Us heu hagut de reinventar, ho heu hagut d'improvisar i deixeu-me dir que amb força èxit ha estat força reeixit. Aquesta capacitat de poder-se adaptar a la situació bàsicament ha estat per poder seguir donant el servei públic que donem, per poder seguir atenent a la gent gran que estava sola, per poder seguir atenent i veure com fem amb la canalla i amb tal com ha anat la part de l'escola i el sistema educatiu, com s'ha vist afectat, per poder fer tràmits en línia quan moltes de les instàncies d'oficina estaven tancades. Per moltes coses hem hagut d'adaptar-nos i reinventar-nos, com deia. Ara que l'Òmnia, com tantes coses, comencen a tornar a la normalitat, comencem a tenir aquest punt de represa, de tornar a certa normalitat, pensàvem que era un bon moment per posar en el calendari aquesta activitat formativa d'Estiu a l'Òmnia, aturar-nos i poder oferir aquestes càpsules formatives. Jo crec que força interessants. Tenim unes ponències, jo crec que seran de molta utilitat per poder aturar-nos i perquè els professionals, les professionals de la xarxa, puguem dotar-nos de certes capacitats i habilitats i també per aprendre com haurem d'acompanyar, com haurem de fer aquest procés en una societat que segurament, com diuen els experts, no serà ja la mateixa. Per tant, aquest punt d'aturar-se, d'aprendre, de compartir i posar a disposició de tots vosaltres i a totes vosaltres doncs, aquestes càpsules. Per part nostra, res més que manifestar-vos que estem contents, agrair el treball de l'oficina tècnica en la preproducció i en la producció d'aquestes càpsules i en l'acompanyament que feu i a tot l'equip Òmnia de la Direcció General que, com sempre, estan al peu del canó. I dir-vos que disfruteu de les càpsules, que siguin útils, pretenem que ho siguin, que generin coneixement i que generin debat, tant en el moment en què ara mateix, després de la ponència, quan puguem generar doncs, en calent doncs, certes reflexions, com després a través de la xarxa i dels aplicatius, que pugui generar després, un cop també puguem tornar-lo a visualitzar o puguem tornar a debatre entre nosaltres què ens ha reportat, què hem après i quines coses són interessants de les ponències. Disfruteu, em quedo amb vosaltres per estar molt atent al contingut i endavant amb les càpsules. Núria, tot teu.
Bé, a continuació, abans de seguir amb la ponència i amb la presentació de la ponent, dir-vos que aquesta xerrada també la podreu veure en diferit i que quan acabem podreu seguir debatent en un enllaç del Moodle que ja us he facilitat a través del correu i del Mattermost i podreu dir la vostra opinió i allà ens trobareu a tots els professionals tant de l'oficina tècnica com de la DGAC per poder acabar de debatre sobre la temàtica que avui ens pertoca. Bé, avui parlarem sobre la transformació de l'escola i sobre els canvis del model educatiu i us presento a la nostra ponent d'avui, és la Marina Elias Andreu. Ella és doctora en Sociologia per la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia de la Universitat Autònoma i actualment és professora agregada de la Universitat de Barcelona. A nivell de recerca, és investigadora des del 2002 del Grup de Recerca en Educació i Treball de la Universitat Autònoma. Doncs bé, Marina, quan vulguis, tot teu. D'acord, bona tarda. Gràcies, Núria. Bona tarda a totes i a totes que esteu per aquí. Jo el que intentaré ara és compartir la presentació que he fet i que també em pugueu veure alhora a mi. Si veieu que en algun moment hi ha alguna dificultat per poder alhora veure'm a mi i veure la presentació, m'ho feu saber i llavors deixareu de veure. La idea és que... No sé si ho veieu bé. No. Ara ho veureu bé, suposo. Sí, ara està. Veureu bé la presentació. D'acord. I llavors ara intentaré que també em veieu a mi. A l'hora que veieu la presentació, és el cas? Sí, sí, veieu la presentació, em veieu a mi. Si hi ha algun problema de so, m'ho feu saber, llavors trauré la meva imatge. Però bé, per una qüestió de personalització de qui parla a darrere d'unes paraules, crec que està bé que em veieu la cara també i així ho fem tot una mica més humà. D'acord, doncs començo. Primer de tot, agraïm-vos moltíssim la vostra invitació en aquestes sessions i en aquestes càpsules, com dèieu ara, d'estiu a l'Òmnia. Espero que us sigui d'utilitat el que explicaré. Jo li donaré un to divulgatiu a qüestions de recerca que en part he fet jo i en part han fet investigadors d'altres grups de recerca i d'altres universitats diferents a la meva, i el que intento fer aquí és una síntesi que us sigui útil a tots i us sigui interessant per fer-vos reflexionar. Estem tots en aquest nou món virtual des de que ha passat això del confinament i tots ens hem d'adaptar, com bé deia el Marc ara. Jo també m'he hagut d'adaptar i he començat a fer classes virtuals, però més difícil degut al tarannà de com intento fer jo les meves xerrades. I una de les coses que agraeixo molt és el feedback de les persones que m'escolten. Aquí no m'és possible veure les cares i veure si us esteu adormint o si us interessa o si no. Però, com a mínim, el que m'agradaria és que a través del xat manifestéssiu si vaig massa ràpid, que és una de les coses probables que em passi, perquè hi tinc certa tendència i no veig cares d'estupefacció ni de cap altre tipus. Per tant, si vaig massa ràpid, m'aviseu. I també llançaré unes preguntes que poden ser retòriques, però alhora també poden ser suggerències perquè vosaltres pugueu contestar. I la Núria i els altres companys que estan amb el suport d'aquesta formació, doncs em traslladaran les preguntes i jo també podré, o les respostes o les reflexions que vosaltres feu, i així també podrem tenir una mica de sensació de que estem més a prop un dels altres, encara que sigui en aquest entorn virtual. D'acord? Doncs bé, la idea, el context d'aquesta xerrada és la situació de confinament que hem viscut i el tancament de les escoles. Sabeu que durant 6 mesos les escoles, bueno, els nens s'han quedat sense, els infants i els joves s'han quedat sense escola i amb la probabilitat, encara que no certa, de que al setembre tornin a obrir. Molts infants s'han trobat des del 13 de març sense escola i llavors la qüestió és preguntar-nos
quines conseqüències tindrà això en la infància, també en les qüestions de la virtualitat, de l'escletxa digital, etcètera, etcètera. D'acord? Llavors, el títol de la xerrada més formal seria la transformació de l'escola, canvis en el model educatiu, però a mi m'agrada que us quedeu amb la idea que jugaré amb la complexitat entre la virtualitat i la desigualtat en la societat, però sobretot en el sistema educatiu. Doncs, endavant. La primera pregunta que us llenço és: creieu que augmentarà l'escletxa digital amb aquesta nova situació? Que el tancament de les escoles suposarà una dificultat encara més gran per persones que tenien dificultats per accedir al món digital, o que pot ser una oportunitat i que aquesta escletxa digital es reduirà? Aquí aniria una de les meves preguntes, que si voleu, per exemple, anar responent en el xat, doncs els companys em poden traslladar alguna de les respostes o reflexions i jo també després m'hi referiré i ho contestaré per veure si hem arribat més o menys a un acord. I, evidentment, us intentaré respondre aquesta pregunta a partir de certa evidència científica i reflexions entorn de reflexions més aviat sociològiques entorn a recerques que s'han fet en els últims anys, que, evidentment, no s'han fet sobre el confinament ara, tot i que algunes petites n'hi ha i també les esmentaré, sinó més en globalitat. D'acord. Continuo amb aquesta idea i, primer de tot, abans de contestar aquesta pregunta, crec que hem d'aclarir uns quants conceptes que us els avanço i sortiran en les properes transparències. Primer és: què és l'escletxa digital? Que segur que bé no sabeu, però per posar-ho sobre la taula. Quines són les funcions de l'escola? Quin és l'objectiu social en el que volem arribar? I quina relació hi ha entre la desigualtat i l'escola avui a dia? Mira, sí. Marina, sí, ja ens comencen a dir que explica moltíssim, que sobretot per les persones i les famílies més vulnerables, que l'escletxa digital, com passa a qüestions físiques, ni es crea ni es destrueix, es transforma. Això ens ho diu la companya de la Gornal. I també que sobretot que l'hem vist créixer amb l'impacte del confinament durant aquests mesos. Clar. Persones com vosaltres que esteu en el terreny segur que ja ho sabeu veure, sí, quines són les conseqüències més directes. Els que fem recerca, que tot va una mica més lent, les coses les veiem més tard. Tot i que amb una visió més global, però les veiem més tard. I doncs, ja anirem veient que la resposta, evidentment, anirà per aquí. D'acord. Doncs, si hi ha alguna cosa més, Núria, m'ho comentes i, si no, continuo. Sí, estan comentant en sí. L'enigma del que t'acabo de dir. Vale, d'acord. Doncs continuo. Vale? La primera cosa que he dit que estaria bé aclarir és el tema de l'escletxa digital, que segurament vosaltres en sabeu molt més que jo, però volia compartir una idea, que és que l'escletxa digital no és una qüestió només de l'accés, dels aparells, de la connectivitat, de tenir ordinador o no tenir-ne, de tenir tauletes. Sabem que el govern va repartir tauletes per famílies que ho necessitaven, sinó també tenir una millor o pitjor connexió. Jo, que he estat fent classes i tutories online, m'he trobat alumnat que no té una bona connexió perquè es troba, per exemple, a les illes o a la seva casa viu en llocs rurals que no tenen connectivitat i això comporta problemes pel seguiment de les classes, de tot un plegat de coses. Un altre exemple interessant en això seria el tema de les impressores, que està també bastant comprovat que varia bastant el fet de tenir impressora a casa o no a l'hora de fer el seguiment, durant aquest confinament, el seguiment dels deures i tot el que els anava enviant. Hi ha hagut certa disparitat en això. Per tant, no només és una qüestió d'accés, sinó també de la competència digital. Sabeu que tenim els nadius digitals i els que no ho són, però també dintre dels nadius digitals hi ha gent que té més capacitat d'entendre's, de manegar-se amb el tema digital i hi ha gent que no. Mira, Marina, perdona que t'interrompi, en la línia del que comentes, la companya Romina diu que inclús els infants que se'ls ha proporcionat l'ordinador i que tenen no l'han sabut utilitzar o connectar, no? Justament el que acabes
Sí, sí, sí. Que no només és una cosa de regalar ordinadors, és evident, sinó tot altres qüestions que hi van al darrere i, per tant, és necessària formació digital, acompanyament digital, que són coses que parlarem més endavant, però que segur que vosaltres teniu presents. Després tenim el tipus d'ús, no? D'acord, tenim un ordinador, una tauleta, però quin tipus d'ús en fem? El fem servir per mirar vídeos del YouTube, per jugar a jocs, o el fem servir per enriquir-nos amb coneixement, per buscar amb cercadors d'informació, etcètera, etcètera. El tipus d'ús és molt diferent i aquesta diferència, com veurem en les, properament, ve molt marcada també per la família en la que vivim i sobretot pel nivell educatiu que tinguin els nostres pares o que tinguem nosaltres, perquè el fet de tenir més formació i haver sobretot arribat a la universitat ens marca unes preferències d'ús o una capacitat d'ús diferent d'aquests aparells. I després, en l'últim lloc, queda el tema del processament de la informació. Sí? Com som capaços de discernir quina informació és important, no és important, la informació que és falsa amb tot el tema de les fake news i la que no ho és, com processar-la, com entendre-la. Segur que si vosaltres sabeu molt d'un tema, us és fàcil de seguida entendre buscant per la xarxa amb els milers de recursos que poden sortir, doncs sou capaços de veure quina informació és rellevant i quina ho és. Doncs hi ha molta gent, segur que ho sabeu, que quan busca informació no és capaç de discernir d'aquesta manera quina informació és rellevant, quines fonts són fiables, quines no són fiables, i aquí també podem trobar una escletxa important. D'acord. Doncs aquest seria el marc de l'escletxa digital. I ara vaig a coses que potser no són tant del vostre terreny, però que també cal aclarir. Havíem d'aclarir el concepte d'escletxa digital i jo crec que ara és important aclarir quines són les funcions de l'escola avui dia. Aquesta és una altra pregunta que us llenço, a veure si la Núria capta alguna de les vostres respostes i així puc anar introduint jo també la visió, una visió més sociològica sobre quines són les funcions de l'escola. Evidentment, les funcions de l'escola han anat canviant al llarg de la història, però avui en dia té unes funcions socials. Merton, que és un sociòleg important dels clàssics, distingir entre el que són les funcions latentes i les funcions manifestes de les institucions. L'escola és una institució i té unes funcions manifestes, és a dir, que són clares per tothom, però té altres funcions que no són tan clares, que potser no les reflexionen dia a dia, però que sí, també s'han de tenir present. No sé si Núria ha arribat alguna idea de quines són les funcions de l'escola avui a dia o alguna reflexió en relació a això. Encara no, encara... Encara no. Bueno, jo vaig dir en la primera, com que en diré bastantes, vaig dir en la primera i a veure si de mentres va caient alguna pluja d'idees. Jo crec que una de les primeres que ens ve al cap, de funció més manifesta, és que l'escola ens ajuda a adquirir coneixements, sí? Ens ensenya coses i aquest ensenyament ens ajuda en la nostra capacitació professional, a trobar feina el dia de demà i també ens aporta qüestions de coneixements culturals, sí? D'educació cultural i de coneixement de diversos àmbits per anar enriquint el nostre nivell cultural. Aquesta seria la primera idea. I si no en dieu vosaltres, jo me'n vaig a la segona. Tenim dues respostes, Marina. Digues. Una seria una funció més socialitzadora. Ara no sortirà. Socialitzadora o si socialitzadora. Vale. Em temo que hi ha una resposta més de l'àmbit social, com comenta la nostra companya Marta, Caixa Negra. Una altra funció, que seria la inclusió. I sí, i ens repartim això, socialitzar i ensenyament de coneixements. D'acord. Val. Doncs amb aquesta idea ja veureu que sortiran les que heu dit. Continuo. La segona seria aquesta idea de... aquesta part de socialització, que significa l'adquisició de normes i valors d'una societat. Sí? Des de que els infants comencen educació infantil, se'ns ensenya a estar tranquils, a aixecar la mà, si volen dir alguna cosa, com ara aixequem la mà a través de les apps que fem servir per fer videoconferències, se'ls ensenya a rentar-se les mans i coses que hem après molt ara, se'ls ensenya a mirar els ulls quan ens parlen, se'ns ensenya normes i valors que són compartits en una societat, que evidentment poden ser diferents en altres societats, però és una de les qüestions importants que s'ensenya des de que som ben petits i es va
ensenyant o repetint al llarg de tota la nostra escolarització. Hi ha algun sociòleg que diu el que s'ensenya a aquest nivell a les escoles és simplement una rèplica del que serà en el futur la feina o la situació laboral d'una persona, en el sentit següent. Quan nosaltres anem a la feina, sabem que hi ha uns horaris, que hi ha una jerarquia, que hi ha uns dies que es treballa i uns dies que no es treballa. Hi ha una altra qüestió que és el tema de les recompenses. Si treballem força, ens donen més sou, objectius, podem pujar de categoria, etcètera, etcètera. I aquí diu que a l'escola, precisament, el que ja ens ensenyen des de ben petits són aquest tipus de normes i valors, sí? Que hi ha una jerarquia, tenim un mestre, que hem d'estar en unes hores tancats en una aula, que hem d'estar tranquils, que hem de respectar les paraules dels altres, que tindrem unes recompenses, com són les notes, que podem pujar de categoria en el sentit de tenir una millor posició dintre de l'escola, dintre dels treballs o grups que es passin, etcètera, etcètera, amb aquesta idea ja de recompensa i amb el món meritocràtic que vivim. I, per tant, aquesta socialització és bàsica des de les escoles, ja que funciona en molts àmbits de la nostra vida social. Una altra qüestió que s'ha posat molt sobre la taula durant el confinament és el tema de la custòdia, que és que les escoles també tenen la funció de guardar els nostres infants, de tenir-los durant una estona entretinguts, diguéssim, mentre els adults fem una altra funció social, que és en el món reproductiu, sí? Continuem la nostra feina. Sabeu que hi ha gent que ha qüestionat que molts pares pressionéssim, i així em poso en primera persona, perquè tornessin a obrir les escoles i poguéssim tenir una altra vegada els infants a les escoles. Hi havia crítiques per part del món educatiu que si només es pensava l'escola com una qüestió de custòdia dels infants. Això seria un llarg debat, però és una altra de les funcions de l'escola. Aquestes serien com les més manifestes. I us deia que n'hi ha d'altres de més latents. Vols comentar-me alguna cosa, Núria? Sí, no. Comentar-te que estan justament comentant en la línia del que deies. El company de la Gornal també apuntava això, no? De que s'ha fet molt manifest durant el confinament aquesta funció de l'escola com a custòdia. Mhm. Mentre els nens estan a l'escola, doncs els pares poden exercir el seu món laboral o poden exercir la seva professió. Mm-hmm. Imagino, sí, digues. No, també això, doncs, comenten que l'escola com una oportunitat de vida. Mm-hmm. També, doncs, que sí, això, justament això. I que aquesta escola també és un acompanyament en el creixement personal dels infants. Mm-hmm. D'acord. Sí, en relació a la custodia, ja tanco i vaig a la següent. Segur que molts de vosaltres que heu hagut de teletreballar sabeu que teletreballar amb infants a casa és com una feina impossible o gairebé impossible, depèn de l'edat dels infants. I per això ha sigut una de les pressions d'algunes famílies. D'acord, me'n vaig a la següent. També té relació amb el tema de la socialització, però més a una qüestió de la socialització com el vincle amb el grup. Sí? Quan els infants van a l'escola també aprenen, no només que són els infants d'una casa, sinó que formen part d'un grup social, que és el grup social d'amics de classe de l'escola. I allà es forgen els rols. Sabeu perfectament que hi ha infants que a casa són d'una manera i a l'escola forgen un altre tipus de rol. I a l'escola i en els nostres 1.000 àmbits que anem vivint al llarg de tota la vida, a la nostra societat anem construint els nostres rols. I en la majoria de classes ens podem trobar un sempre que és més el líder, l'altre que és més el tímid, l'altre que és el més bromista, etcètera, etcètera. Això passa amb grups de classes, passa amb els grups d'amics i precisament tots el que intentem buscar és un paper social, no? el nostre paper en cada un dels grups. I això ja ho aprenem també a l'escola. I aquesta adaptació és un dels processos. Una altra de les funcions de l'escola és assegurar la continuïtat social, sí que hi hagi certa herència cultural. I per això a l'escola ens ensenyen a nedar, a picar el tió, a la quaresma, a menjar castanyes encara que faci calor, etcètera, etcètera. Tot tipus, aquest tipus de tradicions doncs ajuden a certa continuïtat social i també certa identitat de grup i identitat de nació, identitat de país, el que vulgueu. Si recordeu, fa uns anys hi havia un ministre que deia que calia
espanyolitzar els catalans, i era amb aquesta idea de que veien que l'escola catalana, per exemple, feia una herència cultural molt poc espanyolitzadora, i hi havia una reclamació amb això. Doncs precisament perquè una de les funcions de l'escola és aquesta. I estic pensant que aquest ministre era sociòleg, o sigui que s'ho devia saber bé, la lliçó. Una altra de les funcions que té l'escola és la funció econòmica. I la funció econòmica en molts sentits. Funció econòmica perquè, evidentment, si capacitem a través de l'escola futurs professionals, aquests professionals treballaran i aportaran diners a la societat. Sí? I per això hi ha una inversió social a l'escola amb la idea de que d'aquesta inversió reverteixi, diguem, en el progrés social futur i en l'economia del país. I en aquest sentit té una funció econòmica. També té una funció de que els infants entenguin les transaccions, no només les transaccions econòmiques, sinó també aquest fet que estàvem dient de les recompenses en un món meritocràtic. Sí? Si jo faig una cosa, doncs si la faig bé, tindré una recompensa. Si la faig molt bé, tindré una recompensa major. Sí? També és una transacció econòmica en aquest sentit. I també, evidentment, a les escoles s'ensenyen els valors i els nombres, les mesures que ens ajuden, que tenim un consens social, a entendre tots doncs, quan són les mesures de casa de cosa, les monedes, etc, per entendre's entre tots nosaltres. També té una funció política a l'escola. Una funció política no de... ara no us penseu que estic parlant de... Ara no em sortirà la paraula. Bueno, no té una funció de traslladar una idea política als alumnes, o aquesta no és la intenció explícita, sinó, per exemple, des de l'escola ja s'ensenya als nens des de ben petits el que han d'acceptar és la democràcia, els nens de les nostres escoles. El que han d'acceptar és la democràcia i per això se'ls ensenya des de ben petits a votar, a acceptar les paraules majoritàries, a acceptar que hi hagin representants, responsables, etc. I se'ls hi vehicula, sí? Se'ls hi inocula, diguéssim, aquesta idea de la visió política que compartim en una societat. D'acord? L'altre seria també cert control social. Sí? L'escola promou idees, promou actituds, fa que acceptem un tipus de maneres de pensar, de sentir, d'actuar i que, en canvi, en rebutgem unes altres. L'escola ens ensenya, per exemple, quan és acceptable plorar i quan no ho és, quan és acceptable cridar i quan no ho és, quan és acceptable sentir coses d'una manera i quan no ho és. I, per tant, per exemple, la cooperació que està tan de moda ara o l'emprenedoria són coses que es promouen des de l'escola i, per tant, donen cert control a la societat en aquest sentit. També el control social no us ho prengueu com una cosa sempre coercitiva i negativa, sinó també té el seu valor positiu, que és el de forjar identitats i certa vinculació social entre tots. Sí? Val. També una altra funció de l'escola és la selecció social. Sí? L'escola ens dona justícia social, oportunitats, en teoria, per tots, però alhora també selecciona. I com selecciona? Doncs, bàsicament, amb el que us estava parlant abans, el tema de les notes. El fet de donar unes notes altes a uns i baixes a uns altres fa que se seleccionin, diguéssim, els bons i els dolents. I aquests bons agafaran una millor autoconfiança, motivació i autoconcepte per continuar estudiant. I decidiran, doncs, després de l'ESO, no abandonar i fer un batxillerat, fer la universitat, etc. Si van traient bones notes i van tenint recompenses en això, la selecció els farà continuar. I, en canvi, aquesta mateixa jerarquia porta que els que no se n'han sortint vagin havent de sortir del sistema. Sí? I per això, en aquest sentit, selecciona els que seran, diguéssim, els futurs líders d'un país i els que no ho seran. Sí? D'acord. Me'n queden dues, només. La penúltima és que promou el progrés humà de la societat. Sí? Tenir escoles en què tothom estigui format, que tothom estigui alfabetitzat. Està clar des de la meitat del segle passat que és molt necessari per totes les societats perquè garanteix cert progrés humà i enriquiment social, sí? I econòmic de les societats.
D'acord. I l'última, per acabar en positiu, evidentment, l'escola també és un lloc per introduir el canvi social. És un lloc per control social, per la selecció, fins i tot per certa reproducció social en aquest sentit de l'herència cultural, però també per introduir canvis. I sabeu que si s'introdueixen canvis en els nanos des de ben petits, des de l'escola, poden tenir repercussions en el futur i en el llarg termini durant molt de temps. Sí, un exemple clar seria en els últims anys tot el tema del reciclatge i de la consciència de la natura, que s'ha forjat molt des de les escoles. És evident tota la consciència de reciclatge que tenen els nanos avui en dia, amb tot el conjunt d'escoles verdes o escoles més sostenibles que hi ha per aquí a Catalunya, els Fridays for Future també van en aquest sentit, i per tant l'escola també pot servir amb aquesta idea de canvi social. Vale. Se m'ha disparat la següent, i així ja hi torno, que és amb aquesta idea, tercera idea que us volia aclarir. He dit que volia aclarir tres coses: la primera, l'escletxa digital; la segona, les funcions de l'escola; i l'última, l'objectiu social, que tenim socialment compartit. Segurament no és compartit per tothom, i per això hi ha uns partits polítics i uns altres, i unes idees i unes altres, però generalment des de l'escola el discurs és que intentem aconseguir, segurament el discurs que heu sentit durant molts anys és que intentem aconseguir certa igualtat d'oportunitats. Sí? I aquesta és la primera imatge que teniu a l'esquerra de tot, on posa igualtat. Una imatge representativa, il·lustrativa. Sí, Núria? Sí, veig que em captes el vol. Bueno, perquè sento això. Sento que s'obre un micro i llavors sento que hi ha una presència. Bé, doncs no. Bueno, hi ha hagut un petit debat entre l'escola pública i privada i els recursos que es destinen a una i a l'altra, no? I que arrel d'això, doncs, es visibilitzen més unes funcions o unes altres, o que una escola, doncs, garanteix més unes funcions que una altra. Aleshores, sí, justament sí. Crec que anaves a introduir això. Sí. Sortirà el tema de la diferència entre públiques i privades i també de la diferent reacció que han tingut davant del confinament. O sigui, que per què anirem d'aquí a poc? Alguna cosa més? Has apagat el micro? Entenc que no. Val? Doncs continuo. Sí, evidentment, precisament amb la reflexió que m'acaba de traslladar la Núria, aquesta idea de la igualtat d'oportunitats és una idea compartida durant molts anys per moltes escoles, que era de donar igualtat d'oportunitats d'accés a tothom. És la primera imatge que teniu a l'esquerra. I era la idea de donar recursos iguals per tothom per poder accedir en el sistema educatiu. Però què veiem en aquesta imatge? Doncs que si donem igualtat de recursos a tots, hi ha algunes persones que igualment així no poden accedir amb les mateixes oportunitats, amb les mateixes avantatges, situacions de molta vulnerabilitat, com estàveu comentant abans, no poden accedir de manera igual al sistema educatiu o al sistema social. Llavors, quina ha sigut la proposta en els últims anys per part de molts sectors socials i per part de moltes escoles? Aquí també podríem veure diferències segons escoles, com estàveu dient, està claríssim. Però un corrent important en els últims anys dintre, sobretot, de l'escola pública és la idea de l'equitat social, sí? Que és no donar el mateix tipus d'ajuts a tothom perquè tingui les mateixes oportunitats per poder accedir, per exemple, al sistema educatiu, sinó donar els recursos necessaris personalitzats a cada un dels individus perquè tingui la mateixa situació de partida, de procés i d'arribada, independentment de la família on vinguin o del barri on visquin o del context social que tinguin. Sí, aquesta seria la idea d'equitat. I aquest és un debat interessantíssim que ens podria portar moltes jornades sobre quin és l'objectiu social de l'escola. Sí? Us volia ensenyar un parell d'imatges més. La següent imatge és encara anar un pas més enllà, que és amb la idea de que no hi ha una barrera, que no hi ha un tipus d'accés, sinó tothom pot accedir i aportar en el sistema educatiu
en aquest cas que és el que estem parlant, el que pot aportar. I no cal que li donem ajuts, no cal que pensem que té un dèficit i haguem de compensar-ho, sinó, per exemple, una persona sap, és molt bona acadèmicament perquè parla, escriu molt bé, etcètera, etcètera, però potser una altra persona, que seria el de color lila, no és tan bo acadèmicament, però és molt bo dibuixant, arribant a consensos, sent líder, el que sigui. I per què l'escola no pot valorar també aquest tipus de competències diferents que no són les més acadèmiques? Sí? I seria més aquesta idea de llegir gent de justícia social o de transformació social. I l'última, que se m'ha disparat abans d'hora, és la crítica que fa molta gent de la societat, de la realitat de la societat real que tenim avui en dia, que és que no és que hi hagin unes ajudes iguals per tothom, sinó que el qui té més se l'ajuda més i el qui té menys encara se l'ajuda menys. Us deixo el debat aquí perquè continueu vosaltres al xat o on vulgueu o amb les vostres famílies aquest vespre a casa, on sigui. És un debat interessant i que també volia que tinguéssim tots al cap. D'acord, llavors, un cop vist això, ens podem plantejar una altra pregunta d'aquestes grosses. És, encara hi ha desigualtat a l'escola? Realment l'escola, hi ha molta gent que diu que la societat és desigual, però a l'escola hi ha més igualtat. És un oasi dintre de la societat. I en canvi hi ha gent que considera que l'escola, és cert que hi ha certs punts amb menys desigualtat, però alhora també juga un paper en la reproducció de la desigualtat social. Doncs aquest és un dels debats importants i una de les qüestions importants que hem de tenir en compte. I, per tant, vull jugar una estona amb aquesta idea de desigualtat i després tornarem al tema de la virtualitat. Sí? I aquí és on em mouré més amb el terreny que conec i amb les recerques que he fet. I per tant, us explico una mica la visió que us puc compartir sobre això. D'acord? Doncs la idea, com a sociòloga, els sociòlegs tenim dèria de veure desigualtats a tot arreu i veiem també desigualtats a l'escola. I quines desigualtats hi podem veure? Doncs per diferents eixos. Sí? Hi ha l'eix de classe social, que durant molts anys es va dir que les classes socials estaven desapareixent i amb la crisi econòmica, i ara la crisi econòmica m'estic referint a la del 2008, i amb la crisi econòmica que està apareixent ara i que és molt possible que tinguem durant uns quants anys més, doncs torna a tothom a tenir clar que les classes socials continuen existint. I com es configuren aquestes classes socials? Doncs, bàsicament, podem tenir en compte tres elements, que són el capital econòmic, el cultural i el social. El capital econòmic són els recursos econòmics que té una família, que li poden venir per les feines que fa o per herències que tingui, el patrimoni, etcètera, etcètera. Sí? L'altre capital és el capital cultural, que bàsicament el que es té en compte és el nivell formatiu de les famílies, però també, evidentment, varia molt si és una família que va o no al teatre, que va a museus, que sap més idiomes, que llegeix llibres a casa, etcètera, etcètera. També d'aquesta manera es discerneix el capital cultural d'una família. No sé si heu tingut mai la bona voluntat de contestar enquestes que us hagin enviat. Durant el confinament jo crec que hi ha hagut un percentatge més alt de respostes en aquest tipus d'enquestes, però si no heu contestat mai cap, potser n'haureu vist en alguna que us pregunten el número de llibres que teniu a casa o el número de lavabos que teniu a casa. Si us pregunten el número de lavabos, es estan intentant captar el capital econòmic, sí? Els calerons que teniu per poder comprar una casa amb més metres quadrats i més d'un lavabo. I el capital cultural us pregunten el número de llibres, sí? O el número d'ordinadors, etc. I després tenim el capital social. El capital social va cada vegada més lligat a l'econòmic i són els vincles que fem, sí? Els contactes que aconseguim. Sabeu que no és el mateix doncs, tenir un problema i poder recórrer a un amic que és advocat o un fill que busqui una feina, no és el mateix que tingui un pare en una empresa, amb amics empresaris que el puguin enxufar, si m'ho deixeu dir així, en un lloc o un altre. I, per tant, el capital social és un altre element important per definir les classes socials. Sí? Després, un altre eix de desigualtat, tenim l'ètnia. En el nostre país tenim un percentatge important de nanos de famílies immigrades i també tenim l'ètnia gitana, sí, que té un alt percentatge de situacions de vulnerabilitat importants que segurament alguns de vosaltres coneixeu. I altres col·lectius minoritzats, podríem introduir aquí perfectament els casos de nanos amb necessitats educatives especials, per exemple.
Un altre eix de desigualtat és el gènere. Sí? Si un home o una dona, sabeu que també ens podríem posar aquí una diferència entre el sexe, el gènere, la identitat de gènere, però no hi vull entrar. Simplement m'estava referint al tema de si visualment una persona és home o dona, quines desigualtats hi ha al darrere lligades amb això dintre del sistema educatiu. L'última que podem introduir és l'edat. Sí? Evidentment, socialment, l'edat és un eix de desigualtat important. És diferent ser jove que ser adult, a nivell de la importància, la rellevància que es dona, el que diem, el que fem, etcètera, etcètera. Però si ens referim a l'escola, l'edat també té importància. Té importància pels nanos que repeteixen i no estan en el seu curs que els hi correspon. Això porta estigmatitzacions i dificultats en molts d'ells. I també cada vegada hi ha més estudis sobre la diferència que hi ha en els nanos. Sobretot es veuen aquestes diferències a infantil i als primers cursos de primària en els nanos que són de principi d'any o de final d'any. Sí? L'avantatge que és ser de gener, febrer, març i el desavantatge que és de ser de final de curs. I com aquestes desavantatges de vegades s'acumulen al llarg del temps. És un tema interessant, que també hi ha molta recerca sobre el tema. I també hi ha el tema dels processos. No només és la desigualtat en l'accés, sinó també en el que passa durant el sistema i en els resultats. D'acord? Vinga, vaig tirant. Teníem això, els eixos de desigualtat a l'escola. I jo em vull centrar... Ah, m'he deixat una cosa, que és el tema de la interseccionalitat, que no sé si ho heu sentit, però és una paraula que està molt de moda ara. Núria? Sí, de fet, l'han mencionat pel xat. Ara està una mica actiu i una de les paraules que mencionàvem precisament quan estaves parlant sobre els eixos de desigualtat era aquest terme. Sí, està en fire, el terme interseccionalitat. I clar, no me'l podia deixar. Ara ja ha aparegut, ja sabeu que és la idea de la combinació de diverses desigualtats en una mateixa persona. Sí? No és el mateix ser, per exemple, una dona gitana amb capital econòmic baix, que sí, sí, un home blanc, etc. Per tant, la interseccionalitat és una qüestió important que es té molt en compte avui en dia. Val. Llavors, quines fonts de desigualtat hi ha a l'escola avui en dia, independentment del tema del confinament i de la situació que hem viscut ara, d'on partíem? I jo us volia aportar tres qüestions importants que podria extendre-me molt i podrien dir moltes més, però crec que aquestes són molt rellevants, d'acord? La primera d'elles és la reproducció social. Sabeu que els sociòlegs és una de les coses que històricament hem estudiat. Si les societats aconsegueixen que de pares a fills hi hagi reproducció social, és a dir, que hi hagi la mateixa situació de vulnerabilitat, per exemple, d'una família passi als seus fills, o si aquests fills aconsegueixen sortir d'aquesta situació de vulnerabilitat, que serien situacions de mobilitat social. Sí? Després anirem a la segregació escolar, que em referiré al que deu abans d'escoles públiques, privades i concertades, i l'últim, el tema de la comunitat. D'acord. En relació a la reproducció social, us volia portar aquest esquema sobre l'estructura social que tenim avui en dia amb les diferents classes socials. Està molt simplificat, però perquè ens ajudi després a entendre diferents coses i perquè també ens ajudi a reflexionar. Veieu a dalt de tota la piràmide tenim la classe alta, que seria la classe que té molt de capital econòmic, independentment que tingui o no capital cultural. Sí? Independentment o no tingui formació, la qüestió és que té molts diners. I aquí hi hauria la classe alta. Tenim classe alta amb molta formació i classe alta amb poca formació. Sí? Podríem posar exemples mil sobre això, però no vull extendre'm massa. Sí? Vale. Llavors, a la part de baix tenim la classe treballadora, que no penseu, no ens quedi la idea que és la gent que treballa. Sí? La gent que treballa som molts, som la majoria de la societat, hi ha molt pocs afortunats que no treballin. La classe treballadora, en termes sociològics, fa referència a persones que tenen un capital cultural baix, posem només estudis obligatoris o fins i tot no haver arribat als estudis obligatoris, i un capital econòmic baix, que és aquelles persones que no els costa arribar a final de mes. D'acord? I estarien a la part de baix de la piràmide. I llavors, a la part central tenim la classe mitjana, el que entra així al Vox Populi en diem classe mitjana. I la gràcia d'això és poder separar la classe mitjana en diferents tipus de classe mitjana, perquè tenim tendència a pensar que tots som classe mitjana,
I hi ha diferències entre uns i els altres. A la part esquerra teniu la vella classe mitjana, no sé si ho veieu igual dret esquerra que jo, però teniu la vella classe mitjana. Seria aquella població que té, té diners, sí, aconsegueix arribar a final de mes i tenir certs estalvis, però amb un capital cultural força baix. I com ho ha aconseguit això? Doncs ara, si estigués a classe, llançaria aquesta pregunta i hi ha molta gent que comença a dir perquè li ha tocat la loteria, perquè sí. I bueno, fins que va sortint la idea que és gent que ha muntat un negoci i li ha funcionat molt bé. Això va passar molt durant l'expansió econòmica, gent de construcció, transports, etcètera, etcètera, que muntava negocis d'aquest tipus i els hi funcionava, tot i no tenir molta formació sobre el tema, no haver arribat a la universitat, muntaven un negoci i es guanyaven molt bé la vida. Durant uns anys em van dir els nuevos ricos. No sé si encara a vosaltres us fa sentit aquesta expressió, però durant uns anys era aquesta idea. Aquesta seria la vella classe mitjana. Després tenim la nova classe mitjana, que se'n diu nova perquè seria la nova manera de fer diners. I quina és la nova manera de fer diners? Doncs sabem tots que és estudiant, no? Com ens diuen tots els pares. Estudia, estudia, per al dia demà tenir un futur millor. Doncs seria aquesta gent que té la bona fortuna de tenir una bona formació amb la idea d'haver arribat a la universitat i, a més, tenir una bona feina que se li correspongui i tinguin un bon sou relacionat amb això. Sí, serien els afortunats i serien aquells que tenen la combinació més alta de recursos econòmics i culturals i que veurem en les properes transparències que són els que es distingeixen per sobre amb la classe treballadora. Sí? Farem aquests dos pols entre nova classe mitjana i classe treballadora. I per aquí, al mig, teniu la classe mitjana baixa. Hi ha diferents etiquetes que es poden fer servir sobre aquest tipus, aquest col·lectiu social. Classe mitjana baixa és un dels utilitzats, que gent que ha arribat a la universitat té capital cultural, però no aconsegueix una bona feina i no aconsegueix o arriba amb dificultats a final de mes. En aquesta part de la societat, aquí hi ha moltíssims joves, com bé sabeu, i durant un any se'n van dir els mileuristes. Bueno, és un tipus de població en creixement en els últims anys. Sí? Llavors, la idea és, l'escola és una oportunitat pels joves per canviar la classe social? És un ascensor social? Ajuda a la mobilitat social? O el que fa és reproduir els avantatges o les desavantatges socials? També és una pregunta que podria llançar, a veure què me'n diguéssiu, però per anar avançant, aquí aniria una mica la resposta que han trobat els últims estudis que s'han fet sobre mobilitat social a Catalunya. No estic parlant d'ara amb el Covid, sinó estudis que s'havien fet abans. I el que demostraven en aquests estudis és que l'ascensor social a Catalunya funcionava per la part del mig, fins i tot per una part de la classe treballadora. Hi havia possibilitat de passar de classe social, però en canvi hi havia molt estancament social per la part alta. Qui és fill de famílies amb molts recursos econòmics van reproduint la seva situació i tot i que no siguin gaires bons estudiants ni se n'en surtin gaire amb els seus negocis, els costa molt baixar de nivell social i per sota el mateix. Sí? Situacions de vulnerabilitat que es costa molt de trencar i aconseguir entrar a la roda de l'ascensor social. No vol dir que individualment algú ho aconsegueixi, evidentment, ho estic parlant de manera global. Sí? Amb aquesta idea de generalització que potser té les seves mancances, però com a idea global és el que ens fa entendre. Val. Això és el que passa en l'estructura social i el paper que juga l'escola en aquesta mobilitat social. I ara ens n'anem dintre de l'escola, els estudis que intenten veure què pot estar passant dintre de les aules, que puguin explicar per què hi ha certa reproducció social a les escoles. Sí? I llavors tenim aquest esquema aquí, una mica complex, però l'aniré desgranant. I aquests estudis el que es basen molt en quina és la percepció que té el professorat sobre el seu alumnat. Hi ha molts estudis que qüestionen que hi ha un biaix de classe social. Els mestres, les mestres, són persones amb alta formació i hagin aconseguit o no una plaça estable, una feina estable, sí que tenen aquest capital cultural alt i podem considerar-los, per tant, de nova classe mitjana o, com a mínim, amb aquest capital cultural alt. Llavors, davant d'aquesta situació, no només els hi passa als mestres, ens passa socialment a tots, que veiem el món d'una manera determinada
I quan tenim contacte amb algú que és diferent a la nostra manera de veure el món, doncs comencem a pensar que és que es comporta de manera normal, que és un model de referència o que es desvia d'aquest model. Sí? Per això us he posat aquesta imatge com de l'alumne ideal. No? Si ens trobem amb un nen amb alts recursos culturals, que va a l'escola, que fa els deures, que els seus pares fan seguiment, que està motivat, que té capacitats, que parla de manera clara, que intervé respectant la paraula, que proposa coses, que s'adapta a les propostes del professorat, etcètera, etcètera, considerem en positiu que és el nostre model de referència. És un bon estudiant, és el que és normal. Sí? I, en canvi, a l'altre cantó, en negatiu, seria quan veiem nanos que, amb aquest biaix de classe, com que venen de famílies amb situacions de vulnerabilitat i per la situació social que viuen, doncs són nanos, per exemple, que potser no van nets o no porten el menjar o no porten els deures fets o no ho porten net, no porten les coses ordenades, no estan tranquils quan els hi toca, no tenen una disposició d'estudi, no saben entendre quin és el moment de joc i quin no ho és, etcètera, etcètera, o estan desmotivats, no tenen capacitats que es consideren mínimes per la seva edat, la implicació dels pares és mínima, etcètera, etcètera, doncs això es considera com a no normal, com a desviat del model. Sí? Llavors, en aquest sentit, veuríem en un cantó aquesta naturalització, normalització, d'això és el que és normal en un nen, en un infant, en un jove, i el que es considera patològic, sí? Una certa patologització del comportament. Doncs és un nen que potser és hiperactiu o és dispers, etcètera, etcètera, i és simplement perquè potser no té la situació familiar, social, que el permet estar assossegat, que el permet entendre les normes, etcètera, etcètera. I en aquest sentit, i aquí diu que el professorat, amb la seva classe social, d'aquest biaix de classe que fa que sigui un agent més en la reproducció social. I que l'escola, en aquest sentit, i que els mestres, sense voler, jo també ho soc i jo també puc reconèixer que, per exemple, puc valorar de manera més positiva un escrit que estigui desenvolupat amb un llenguatge més acadèmic, el valoro més, que no pas un que estigui desenvolupat amb un altre tipus de llenguatge, que sigui més del carrer o d'altres àmbits. Sí? I això el que fa és que valorem sempre com a bon alumne un tipus d'alumne i com a mal alumne un altre tipus d'alumne i anem sense voler ajudant a reproduir aquesta desigualtat social. Sí? Evidentment, això el que ens porta és que alguns els porta cap a l'èxit i els altres els porta cap al fracàs escolar. D'acord. Continuo. Recordeu que hi havia tres punts de desigualtat escolar. El primer era reproducció social, el segon és segregació i el tercer és el tema de la comunitat. La segregació. Aquí us he posat el mapa de Barcelona perquè hi ha molts estudis sobre el tema de la renta familiar segons els barris de Barcelona i comparatives d'abans de la crisi i després de la crisi. Sabeu que Barcelona és una ciutat amb segregació urbana, però això es pot traslladar a moltes ciutats de Catalunya i en moltes situacions d'Espanya i d'altres països. Sabem a Barcelona, per exemple, quines són els barris que tenen més recursos econòmics i els que menys, i evidentment això també va molt lligat als recursos culturals i també al capital social. Sí? El fet de viure en un barri i tenir al voltant com a veïns un tipus de persones amb un tipus de formacions i de feines ens dona unes oportunitats diferents si vivim en un barri o vivim en un altre barri. I aquesta segregació urbana es trasllada molt a la segregació escolar. Sí? Abans d'anar aquí, és diferent, evidentment, una escola pública, o sigui, tot i que hi ha diferències entre l'escola pública, privada i concertada, que ara hi anirem, perquè el tipus de recursos que tenen és diferent, el tipus de perfil de famílies que tenen és diferent, també és diferent una escola pública en un barri o un altre, una escola concertada en un barri o un altre. I aquesta segregació urbana té es trasllada molt directament a la segregació escolar. Val. Llavors, quines conseqüències té la segregació escolar? Doncs els estudis clarament demostren que una xarxa escolar segregada comporta pitjors resultats educatius, més abandonament escolar, menys cohesió social, més atur i menys creixement econòmic. I, en canvi, la no segregada, que és el que tenim en vermell, tot el contrari, sí? Millors resultats, menys abandonament, més cohesió social,
menys atur i més creixement econòmic. I quina és la situació que tenim? Doncs Espanya és el sisè país més segregat dels països europeus. Aquest és un índex que es fa servir, que estem a 0,31. Segur que no té gaire referència perquè no és un índex molt conegut, però sí que és important tenir en compte que ha augmentat en els darrers anys. I ara veureu una de les raons per què ha augmentat. L'índex de segregació a Barcelona és 0,34, a Espanya 0,31 com a mitjana, a Barcelona, per tant, és una de les ciutats més segregades i tot i que s'han fet polítiques en els darrers anys per reduir-ho, s'ha mantingut bastant estable. Petites reduccions, però s'ha mantingut bastant estable. I on ha augmentat molt? Doncs a Madrid. I aquí volia fer èmfasi en el tema de la importància que té que hi hagi uns partits polítics o uns altres amb unes polítiques o unes altres en els entorns, sí? Siguin comunitats autònomes, siguin ciutats, el que sigui. I a Madrid, en els últims anys, ha augmentat molt la segregació escolar. Segur que esteu al dia de temes d'escolaritat a Madrid i dels problemes que tenen allà amb temes de segregació, perquè surt habitualment en els mitjans de comunicació. Val. Llavors, aquesta segregació comporta que tinguem centres amb alta concentració d'alumnat amb dificultats. Alta concentració vol dir quan hi ha aproximadament més d'un 50% d'alumnat amb dificultats. I què vol dir amb dificultats? Doncs poden ser de necessitats educatives especials, però també dificultats socials, de problemes econòmics, problemes de vulnerabilitat, com estàveu dient abans, tot aquest tipus de problemes que es consideren com un repte, diguéssim, per les escoles. No es parla de concentració quan hi ha alumnat de classe mitjana sense dificultats, sí? Que també hi ha centres concentrats amb aquest tipus de perfil. Val. I què passa amb aquests centres concentrats amb dificultats o centres d'alta complexitat? Potser no heu sentit a parlar. Doncs n'hi ha aproximadament un 50% d'aquest tipus de centres, un 48,6. 9 de cada 10 són públics i 7 de cada 10 infants van en aquest tipus de centres. Sí? I aquí també té molt a veure, com estàveu dient abans, la triple xarxa, escoles públiques concertades i escoles privades, que sabeu que és minoritari el percentatge d'escoles privades aquí a Catalunya, però també juga un paper en aquesta segregació. D'acord. El tercer font de desigualtat en el tema educatiu és el tema de la vinculació amb la comunitat. He vist que amb els estius de l'Òmnia, en la tercera xerrada que teníeu precisament sobre temes de comunitat, i segur que us aportarà una altra visió interessant, però jo volia també fer èmfasi en una altra qüestió que veureu en la propera transparència, que va molt lligada amb l'escola. I és que en la comunitat, evidentment, tenim la família, tenim l'escola i tenim l'entorn. I ara que ens han tancat les escoles, hem vist com és molt important la distància social, fins i tot, que hi ha entre l'escola i la família, entre l'entorn, no? I com ha pogut, en alguns casos, la família suplir el paper de l'escola i en altres casos no l'ha pogut suplir. I, per tant, com a comunitat ens hem vist sense una d'aquestes potes i com per a alguns dels infants ha suposat greuges comparatius importants, sí? I greuges socials importants que no sabem en el futur quins poden ser, però que cada vegada està més clar que s'han de tenir en compte. Evidentment, s'han de tenir en compte les qüestions de salut, però també aquest tipus de qüestions. I aquí, a l'altra part de la transparència o de la pantalla, teniu el tema de la transformació escolar, perquè és una de les qüestions que m'hi vull referir ara i veureu en la següent pantalla, que és, sabeu que, suposo que esteu al dia que moltes escoles avui en dia, cada vegada més, estan intentant tendir a una transformació de l'escola anant cap a unes pedagogies més actives, de treball col·laboratiu, com ens pot inspirar aquesta imatge, de treball per projectes, de que siguin els nanos els que transformin, que aprenguin a aprendre, que siguin ells els que desenvolupin fins i tot el currículum a partir dels seus interessos. I llavors, és important tenir en compte quines conseqüències té aquesta transformació social per uns infants i per uns altres infants. I aquí també va molt lligat el tema de l'escletxa digital, perquè aquest tipus d'escoles utilitzen també molt la qüestió de cerca individual dels alumnes, de cert coneixement, i per tant
pressuposa que tenen accés a tots els elements que dèiem abans, a l'accés, a la competència digital, a un ús acadèmic i fins i tot a una capacitat de processar la informació concreta. Val. Llavors, aquesta vinculació amb la comunitat, jo em referiré bàsicament a la distància que hi ha entre la família i l'escola. Sí? Si aquesta distància és curta o és llarga o és àmplia. Evidentment, no m'estic referint a una distància física, sinó a una distància simbòlica. D'acord? I en quins àmbits pot ser aquesta distància simbòlica? Doncs amb tres qüestions, bàsicament. Amb els codis, amb la manera de parlar que tenim, els codis lingüístics, amb l'habitus de classe, que no sé si n'heu sentit a parlar, però és un dels conceptes més famosos en el món de la sociologia, en què va desenvolupar Bourdieu, que potser coneixeu, i també el tema dels estils de socialització o la pedagogia escolar. Va, vaig al primer. Els codis lingüístics. Això és una de les aportacions de Bernstein, que és un sociòleg també molt rellevant, que va posar sobre la taula que hi ha infants que són capaços de parlar d'una manera molt més elaborada que no pas uns altres. D'una manera molt més acadèmica i molt més acceptada a l'escola que no pas uns altres. I el fet de que un infant o un jove sigui capaç d'entendre aquest tipus de codis, d'entendre les paraules complexes que de vegades es fan servir a l'escola, d'aquest pensament abstracte que ens dona la paraula, doncs els dona unes avantatges que altres no tenen. Sí? Vaig aquí, us explico primer els conceptes i després anem al tema de classes socials. El segon seria l'hàbitus de classe. Què és l'hàbitus? Per fer-ho super senzill, penseu que Bourdieu va escriure molts llibres explicant de manera molt extensa i molt complexa què és l'hàbitus, però jo ho faré de manera molt divulgativa i que em perdoni Bourdieu i altres sociòlegs que hi hagi pel món. L'hàbitus fa bàsicament referència a maneres de comportar-se, de preferències, maneres de viure la vida i gustos. I aquí podem incloure doncs, músiques que ens agradin, maneres de vestir, maneres de gesticular, maneres d'entendre les relacions, maneres, el to de veu, sí, moltíssimes coses que són diferents per classes socials. I així, la gent d'una classe social es comporta d'una manera o d'una altra, té maneres de vestir o d'una altra, que li donen més distància o més proximitat en el que es fa a l'escola, d'acord? I després anirem a exemples sobre això, sobre els temes de distància. Però primer he dit que volia aclarir els conceptes. I l'últim és el tema dels estils de socialització amb la pedagogia escolar. Els estils de socialització és com s'ensenyen. I aquí ens estem referint a casa. Sí? Si a casa ensenyem d'una manera més autoritària, per exemple, deixant clar que els pares són els que posen les normes, que s'han de seguir aquestes normes, que hi ha càstigs, que hi ha recompenses i que la vinculació emocional o el suport afectiu és relatiu. Sí? O, en canvi, hi ha una preferència avui en dia bastant majoritària que els estils de socialització o la manera de socialitzar, d'educar els infants, és més des de la igualtat, sí? De la negociació, del tu a tu, del no castigar, sinó intentar fer veure i comprendre a l'infant com s'ha de comportar, que interioritzi ell mateix les normes, que s'autocontroli, etc. I la pedagogia escolar doncs estaria traslladat això que us acabo de dir dels estils de socialització, però a l'escola. Sí? L'escola, per exemple, tradicional, i ho estic simplificant molt, però és per aclarir-nos. L'escola més tradicional, que ens pot recordar potser a les infàncies dels nostres avis, a dels nostres pares, seria aquesta escola més autoritària, més de càstig, recompenses, etcètera, etcètera. I, en canvi, la pedagogia escolar que està més de moda avui en dia és molt més de la comunicació, el diàleg, l'autocontrol de l'infant, etcètera. Llavors, evidentment, aquí ara comencem a veure el tema de les distàncies. Sí? Veieu, aquesta part tenim quan hi ha poca distància entre escola i família. Aquesta seria la situació de la nova classe mitjana. Sí? NCM, em refereixo a nova classe mitjana. Quan hi ha
poca distància entre els codis. És a dir, el que es parla, la manera com es parla a casa i com es parla a l'escola és semblant. I, per tant, aquests alumnes ja tenen un avantatge quan van a l'escola. No han d'entendre una nova manera de parlar. També hi ha menys distància en els hàbitos. Tenen gustos, preferències, motivacions, etcètera, semblants al que es fa a casa amb el que es fa a l'escola. I, per tant, també tenen aquest avantatge. I passa el mateix amb l'estil de socialització. L'estil de socialització de casa s'assembla de l'escola. L'escola que avui en dia cada vegada més busca una intercomunicació igualitària, com que l'escola i a casa és igual, aquests alumnes van amb un avantatge, d'acord? Per tant, la distància és menor, hi ha més acompanyament familiar, hi ha més recursos, aquestes famílies tenen més informació, els alumnes tenen millor autoconcepte i menys sensació de risc, d'acord? De risc de continuïtat dels estudis. I a l'altre cantó tindríem la classe treballadora, que els hi passa tot el contrari, tenen molta distància. A casa es parla d'una manera, a l'escola es parla d'una altra manera. L'hàbitus de classe de casa, les preferències de casa, els gustos, el que fan, el que els agrada fer els caps de setmana, etcètera, etcètera, és semblant el que hi ha a casa i el que hi ha a l'escola. I per tant, no és semblant, hi ha més distància entre uns i altres. I els estils de socialització, doncs, passa el mateix. L'escola cada vegada més transformadora, pedagogies actives, etcètera, etcètera, intercomunicació, i en canvi estils de socialització de casa més tradicionals. Sí? I això els comporta més distància. Hi ha menys acompanyament, menys recursos, menys informació, menys autoconcepte i, per tant, més sensació de risc. I la conclusió seria, tachan, la que teniu aquí, sí? Que és la idea de me n'en surto a la carrera d'obstacles de la vida o de la trajectòria escolar o caic pel camí. I veieu un home i una dona, i no m'hi vull posar perquè aquí aniria una qüestió d'interseccionalitat, però no és casual que sigui un home i una dona. Sí, en el sistema educatiu les dones se n'en surten molt millor que no pas els nois. Però això seria un altre tema de debat. Vaig tirant perquè veig que he d'anar avançant per no emportar-me més temps del que vaig prometre que faria. Val. Què han sigut els efectes del tancament de les escoles? Doncs hi ha hagut escoles que han optat per continuar ensenyant. Quines han sigut aquestes escoles? Doncs, sobretot, escoles concertades, també escoles privades, escoles que tenen famílies que els han pogut donar els recursos i les ajudes perquè aquests nens des de casa puguin continuar aprenent coneixements, diguéssim. Llavors, aquestes escoles han optat per ensenyar. Altres escoles no han tingut aquesta opció perquè han vist que al tancar-se les escoles hi havia una mancança important d'acompanyament i s'havien de centrar sobretot en l'acompanyament, en intentar fer recolzament emocional, psicològic, de la manera que poguessin, però sempre deixant en segon terme l'ensenyament, sí, el coneixement. I, evidentment, això obre una escletxa més gran entre uns i els altres. Que l'escletxa digital ja està aquí darrere, obrint-se més, i també l'escletxa social. Sí? El qüestionament que hi ha hagut a darrere és com s'acompanya a distància. Sí? Ensenyar a distància, mira, ens connectem, us passem lectures, feu exercicis a casa, però com s'acompanya a través d'una pantalla? Com aconseguim arribar en això? Per exemple, a l'educació infantil s'ha vist clar que és molt difícil, que els nanos no s'han, en moltes escoles, no s'han vingut, ni que siguin escoles de famílies amb bons recursos, no han aconseguit arribar a aquests infants. Potser sí les primeres setmanes, però al cap d'unes setmanes els infants el que volen són infants i, per tant, no se n'en sortien amb aquest tema de l'acompanyament. Després, cadascú té la república independent de casa seva. És a dir, que tots hem fet el que hem pogut, cada situació ha sigut diferent i totes les famílies, fins i tot les famílies de més recursos econòmics i culturals, moltes d'elles han hagut de teletreballar, tenir més d'un infant a casa o treballar físicament a una feina externa i això ha comportat moltes dificultats en moltes famílies. Evidentment, també hi ha diferències segons la distància, la llunyania o la proximitat entre família i escola que estaven explicant justament abans. Sí? Tots els elements que us posava abans els podeu traslladar aquí. L'efecte del tancament a les escoles ha posat en dificultats quan hi ha aquests nanos que viuen amb una distància social simbòlica de l'escola. Sí? I això encara els dona més probabilitats de tenir, de fracassar, sí? D'abandonar el sistema. També el tancament de les escoles ha comportat una pèrdua del capital social. Molts nanos estan
en barris en què el capital social és molt reduït, però van a una escola que aconsegueixen relacionar-se amb nanos d'altres barris, d'altres situacions socials i guanyen capital social en aquest sentit. I, clar, evidentment, això no hi ajuda, sí? La segregació social i la segregació escolar que tenim no hi ajuda, però el tancament de les escoles encara ho empitjora més. I l'últim és el de la custòdia, que com que l'hem debatut abans, no m'hi posaré, però sabeu les dificultats que ha comportat per moltes famílies la custòdia dels fills. Sí? Per tant, aquest tancament de les escoles té com un caràcter acumulatiu. Sí? Per algunes famílies ha sigut un avantatge, fins i tot ho han vist com una oportunitat de fer homeschooling, de tenir els infants a casa i ensenyar-los moltes coses, i en canvi per altres famílies ha sigut una desvinculació total amb l'escola. Sí? Una altra qüestió que us volia introduir és el tema del summer gap, que és aquest forat que hi ha durant l'estiu, per això és summer, amb la pèrdua de coneixements que tenen l'alumnat durant l'estiu. I aquesta pèrdua de coneixements és molt més gran amb un tipus d'alumnat que amb un altre. Sí? El més vulnerable perd molt durant l'estiu. I si els estius ja són de 3 mesos i hi ha una pèrdua important, imagineu-vos ara amb 6 mesos. Per tant, si és una qüestió que us interessa, buscant Summer Gap, hi ha molta recerca sobre el tema i podeu continuar per aquí. Val. Com a últim punt sobre el tema aquest del confinament i les escoles, no volia deixar de dir-vos que també hi ha tot el que passa per fora de l'escola que també s'ha tancat. Bàsicament el tema de les extraescolars, sí? Sabeu que en l'educació hi ha l'educació formal, que és la que hi ha a l'escola, la no formal, que serien les extraescolars, i la informal, que és la que es dona a la família i altres entorns. I el que passa és que al tancar-se les extraescolars que es donen a les escoles i també en altres centres, ha acabat encara agreujant més aquesta desigualtat. Sí? Perquè amb el tema de les extraescolars hi ha una situació d'efecte Mateu, que es diu. L'efecte Mateu s'utilitza molt també en sociologia, que és la idea de que es dona més als que en tenen més i es dona menys als que en tenen menys. I precisament passa això. Els fills de famílies amb més recursos culturals i econòmics, a part d'anar a millors escoles, fins i tot públiques, però que estan en situacions de menys segregades, que tenen més recolzament, més acompanyament, tot el que estàvem dient, a més, acostumen a tenir una vinculació diferent amb les extraescolars. Aquí teniu un gràfic de barres on podeu veure com hi ha diferències entre classe social baixa, mitja i alta, com està definit aquí, amb el tipus d'escoles i com, per exemple, els temes musicals són molt més de classe alta i com les activitats a l'escola es fan molt més a la classe baixa. I, per tant, hi ha hagut ja desigualtat amb el tema de les extraescolars. Però també s'ha vist en una investigació que s'ha fet durant el confinament que aquestes desigualtats s'han encara engrandit més amb el confinament, perquè el seguiment de les extraescolars ha sigut més freqüent entre famílies amb més recursos culturals i econòmics que no entre les famílies amb menys recursos. I, per tant, encara s'ha obert més aquesta escletxa. Aquí us he apuntat el tema dels deures, que seria un altre tema d'efecte Mateu. Sí? El que comporta haver de fer deures a casa per a unes famílies o unes altres, també comporta tancar o obrir escletxes. No em dic. I què ha passat durant aquest confinament? Doncs que hi ha hagut famílies que s'han dedicat a llegir llibres, a fer manualitats, a fer pastissos, etcètera, etcètera, i a fer aquest homeschooling que dèiem. I, en canvi, hi ha famílies que han optat per fer servir la cangur de la tele. Això no vol dir que no ho hem fet tots, eh? Però la qüestió és fer-ho més o menys mesura amb més o menys hores. Sí? I aquest és una il·lustració d'Aquino que m'encanta, que posa molt sobre la taula aquest tema. D'acord. Abans heu començat a respondre si augmentarà o no l'escletxa digital i ara me'n vaig ja a les respostes i anar tancant aquesta xerrada. Llavors, com que ja heu dit alguna de les qüestions de la vulnerabilitat, etcètera, etcètera, i hem posat molt sobre la taula diverses qüestions, me'n vaig a fer i que demostren, és molt necessària l'enganyament en el tema digital. Aquest moment és la integració dels infants a l'escola i la vinculació que pugui que s'ensenya amb el comportament, però també el naixement. Marina. I
Sents alguna cosa, Núria? Sí, se sent una mica entretallat. Em sents bé, tu? Se sent entretallat, potser era perquè... Jo et sento bé. Potser era perquè corria la imatge així com mitja en vídeo. Sí. Ara ja s'ha parat. Em sent... Tinc un millor ara? Sí. Sí, sí, sí. Vale. Sí. Doncs ara, és que era aquest tros del PowerPoint que corria lentament i llavors suposo que feia... feia entretallar-se la veu. D'acord. Us estava dient que sí que hi ha recerca sobre això, sobre... encara no hi ha recerca sobre quin impacte tindrà la Covid i a la llarga aquest tancament, quines conseqüències socials a la llarga, però sí que el que sabem és que tot el tema de no poder tenir un acompanyament físic pot tenir conseqüències negatives en la integració, amb la vinculació, amb la desafecció escolar i, per tant, amb l'abandonament, o de positives, si fem acompanyament, integrem, vinculem, reduïm la desafecció i reduïm l'abandonament. I, evidentment, l'escletxa digital és una escletxa social, sí? I, per tant, està vinculat totalment una cosa amb l'altra. I cal una mirada interseccional, com us deia abans i dèieu vosaltres abans, que és la paraula de moda. Vale. Què podem fer? Quina és la meva proposta, també, que des de xarxa Òmnia i podeu fer? Evidentment, l'aprenentatge virtual té avantatges, que els sabem. És personalitat, és directe, és 24 hores, 7 dies a la setmana, és lliure, és flexible, fomenta l'autonomia, redueix costos, etcètera, etcètera, etcètera. Té avantatges i, per tant, hem de jugar amb aquestes avantatges i no pensar que, per se, ha d'augmentar l'escletxa digital i l'escletxa de desigualtat social, sinó hem de mirar què hi podem fer per reduir-la i jugar un paper en això i en aquest paradigma, aquest nou paradigma escolar que tenim, sí? Tenim el dilema de si augmentem les desigualtats digitalitzant o no ho fem, no digitalitzem i intentem igualar per sota. Seria el clàssic dilema entre la igualtat i l'equitat. Però podem intentar vincular les dues coses i em sembla que vosaltres com a dinamitzadors i teniu un paper important aquí d'intentar reduir aquestes escletxes. I jo crec que les eines que podeu utilitzar van una mica en aquest resum, sí? Només em queda aquesta transparència i la següent, per fer-vos una idea de que ja vaig tancant, d'acord? Quines eines són? Doncs la formació docent. I no només formació docent en qüestions digitals, sinó també formació d'un docent en la consciència, en la capacitació per entendre que hi ha nanos amb dificultats i situacions de dificultat i que aquesta escletxa digital existeix, sí? No pensar per se que tots els alumnes tenen accés a tot tipus d'eines. És necessària, doncs, certa professionalitat, certa responsabilitat, certa empatia en totes aquestes situacions. També és necessari reduir les quatre dimensions de l'escletxa, el que estàvem dient de l'accés, però també de l'ús, de les competències digital i de la capacitat de transformació, de processar la informació, volia dir, sí? És necessària l'alfabetització digital, i no només dels infants, sinó també de les famílies. Sabem que és molt important que les coses també vinguin de les famílies i, per tant, a través de l'escola o a través de les xarxes que vosaltres coneixeu, no només vincular els infants perquè tinguin certa alfabetització digital, sinó també des de les famílies perquè vingui tot acompanyat des de la família amb aquesta idea de comunitat i de tribu, sí, que estàvem comentant abans. Una qüestió important que es parlava molt quan s'introduïa a la tele, i ara també és molt important, que és amb el tema d'internet i la digitalització, educar la mirada, sí? Ser capaços d'entendre tots els continguts que hi ha per internet i captar els que són vàlids, els que no són vàlids, etc. L'altra qüestió seria com compensem, com pal·liem aquestes vulnerabilitats. Potser no amb la idea de les imatges que tenim al principi, de donar molts recursos a un i molts als altres, sinó potser intentar extreure aquelles coses que saben més uns i menys els altres i donar-los igual de valor per no caure en la idea de que uns tenen un dèficit que els altres tenen un avantatge. Sí? I, per últim, doncs, aquest acompanyament que estàvem dient, que no només és un acompanyament amb eines digitals, sinó una sensació de que hi ha algú darrere de les màquines i que els ajuda, no? I els motiva a vincular-se digitalment amb l'escolarització. També, com a últim, us vull aportar una cosa que és una de les meves predileccions
de les aportacions de la sociologia, que crec que és una eina molt poderosa, com teniu aquí, que és, no sé si el coneixeu, l'efecte Pigmalió, de Rosenthal i Jacobson. Són uns clàssics de la psicologia social i van aportar-nos una qüestió bàsica en l'àmbit educatiu, que és el tema de l'etiquetatge. Sí? Quan etiquetem a un infant, a una persona, amb què és capaç o no és capaç de fer una cosa. Això també és vàlid no només amb capacitats i treure un resultat, sinó quan etiquetem algú dient que és un tímid o o que és graciós o que és el que sigui. Sí? Quan el col·lectiu social que tens al teu voltant t'etiqueta d'una manera, és molt difícil sortir d'aquesta etiqueta perquè acostumem a respondre en aquesta etiqueta tal com ens l'han posat. És aquest efecte Pigmalió que us estava comentant. Sí? En vermell teniu el que seria la persona que t'etiqueta i en negre seria l'etiquetat. Val? Aquí ho teníeu en negatiu i ara ho posarem en positiu. Tot comença per les expectatives. Tenim un adult, per exemple, un mestre, que posa una expectativa a un alumne que és un mal estudiant. D'acord? I què li passa en aquest, doncs, que com que té aquesta etiqueta sobre aquesta persona, el tracta d'aquesta manera. Sí, ja, potser si vol intervenir a classe, considera que les seves intervencions són menys importants i per tant el té menys en consideració, etcètera, etcètera, i té un tracte diferenciat sobre aquesta persona. I aquesta persona, doncs, percep que el tracten així. I això li crea inseguretat. Sí? No s'atreveix a parlar, a intervenir, comença a pensar que no se n'en sortirà. I això li crea certa ansietat. Estava pensant, ara m'ha vingut al cap, que en temes de digitalització segur que això li deu passar a molta gent que no és nativa digital, que té aquesta sensació de que no se n'en sortirà. I si no el motiven molt, doncs pensa que no se n'en sortirà en temes de digital, de fer servir les tauletes, els ordinadors, etcètera, etcètera. I això li queda crear inseguretat i ansietat. I tot això ens porta a un pensament inevitable de no me n'en sortiré. Sí? El pensament inevitable és un mecanisme mental bastant reconegut en psicologia. Segur que l'heu viscut alguna vegada, per exemple, quan voleu anar a dormir, que l'endemà teniu una cosa important a fer i un pensa, vull dormir, vull dormir, vull dormir, avui és molt important dormir i aquell dia és impossible dormir. Sí, és un pensament inevitable. Ens passa molt amb gent que està vinculada amb qüestions d'esport, també ho sap, que el pitjor és tenir una idea que passarà una cosa dolenta perquè acaba passant. Els petosos també ho sabem, això. Penso, jo que soc petosa, quan un comença a pensar que li corre el que tenen les mans, inevitablement cau a terra. Doncs aquest seria el problema de l'etiquetatge. I, per tant, el que li passa a la persona que t'etiqueta, tornem al vermell, és que percep aquest tracte i confirma les expectatives. Ho veus? Realment aquest és un mal estudiant. Sí? I, per tant, es va reproduint la roda, va apareixent l'efecte Pigmalió. Però ho podem fer en positiu i aquesta és l'eina poderosa que us volia portar, que és que tots els adults que estigueu amb persones amb infants o també amb persones adultes que tenen dificultats davant de la digitalització, davant de les eines virtuals, doncs el que podeu fer és intentar-les etiquetar i fer-los un tracte en positiu, extremadament en positiu, perquè la persona, tot i que tingui la concepció de que no se n'en sortirà, al final entengui que confien en ella i de la inseguretat passi l'autoconfiança, sí? I cregui en ella. De l'ansietat passa a la millora de l'autoconcepte i cregui que sí que me n'en sortiré. I aquest pensament inevitable de mal resultat es converteix en un pensament positiu i de bon resultat. Sí? No hem tingut el cara a cara i no hem tingut la sensació de que em poguéssiu dir les vostres inquietuds, em trobo sovint amb persones que em demanen varetes màgiques, no? Per poder solucionar situacions. Jo no us aporto una vareta màgica, però crec que teníem present això de l'efecte Pigmalió. Pot funcionar d'aquesta manera, no només en l'àmbit de la vostra feina, sinó fins i tot en l'àmbit dels tractes personals, de la parella, etcètera, etcètera. Sí? Si teniu una parella, per exemple, que li dieu constantment que no pensa coses divertides per fer els caps de setmana o quan sigui, doncs si li aneu repetint és molt probable que encara n'hi en surtin menys, de coses divertides. Sí, per tant, la qüestió és trencar l'expectativa i donar confiança a la gent. Val. I per últim, reúltim, us deixo amb aquesta imatge del Faro, que no sé si el coneixeu, és un il·lustrador que té còmic, il·lustracions socials superinteressants. El busqueu per la xarxa i el trobareu.
I en aquesta imatge precisament reflecteix el tema d'una mestra amb altes expectatives, invertint en il·lusió i dedicació en comptes de I+D, que és el que no inverteixen els governs, per aconseguir futurs millors. Sí? Us el mireu amb tranquil·litat. Jo, de mentre m'acomiado, dic moltes gràcies per la vostra atenció i suposo que ara la Núria em passarà preguntes o debats o coses que vulgueu comentar. De mentre també dic que aquí teniu el meu correu pel que vulgueu. Sí? Si algú vol continuar debats a la xarxa, també podeu trobar a la xarxa. I moltes gràcies per tot.